Hola, bon dia, com esteu? Nova entrega, capítol 4 de la unitat 2. Avui parlarem de filosofia, parlarem dels sofistes. Recordeu que la unitat es titula Tràgics, sofistes i Sòcrates. Hem parlat amb els primers episodis del context històric de la Grècia del segle V i en particular de l'Atenes de Pèricles. Després, al capítol tercer d'aquesta unitat 2, us he parlat de la tragèdia, dels tràgics, de la importància política que va tenir la tragèdia en el segle V, i ara comencem a tractar el tema pròpiament filosòfic parlant dels sofistes. És el punt 4 en el desenvolupament de la unitat, i els sofistes situen en un ambient que el que no hem de fer és pensar que tots els habitants d'Atenes, tots els ciutadans d'Atenes es dedicaven a la filosofia i tenien un punt de vista filosòfic sobre els problemes del món i sobre els problemes de la natura i sobre la política i sobre el funcionament del comerç. No, el que predominava clarament era el punt de vista mitològic, el punt de vista que feia referència constant a les divinitats per explicar el funcionament de la realitat. Juntament amb aquestes creences mitològiques, expressades amb les obres d'Homer, amb la Ilíada i l'Odissea, que formaven el nucli de l'educació que rebien els ciutadans d'Atenes, hi havia diferents corrents presocràtiques que havien arrelat amb més o menys intensitat a la ciutat d'Atenes. Podem parlar de pitagòrics, hi havia continuadors del pensament de Parmènides i hi havia també atomistes. Per tant, estem en un ambient bàsicament dominat per l'explicació mitològica, amb petits grups de ciutadans que cultiven aquesta forma de pensament que s'havia originat a les colònies al segle anterior. Aquí el que tenim a la imatge és una ceràmica grega que mostra un sacrifici ritual d'un animal, un sacrifici per guanyar-se el favor dels déus. Un grup especialment important des del punt de vista de la formació de la ciutadania són els mestres de retòrica. Aquests són els sofistes. Sofista, la paraula sofista ve de l'arrel grega sofia, que significa sabidoria, i podríem dir que els sofistes són els professionals de la sabidoria, són savis professionals. I venien, perquè ho feien a canvi de diners i cobraven molt fort, venien aquell tipus de saber que més es necessitava a la societat d'Atenes en el segle V abans de Crist. El que venien era l'habilitat de construir un discurs, l'habilitat de parlar en públic, d'argumentar i de defensar doncs, el que fos. I per tant, eren savis especialitzats en el que anomenem retòrica. Després aclariré conceptualment què s'ha d'entendre per retòrica. I com estic dient, eren gent, molts d'ells no eren atenesos, sinó gent que venia de fora d'Atenes, metecs, no eren ciutadans, i cobraven unes quantitats importants pels seus serveis. La retòrica, de la qual eren especialistes els sofistes, la retòrica podem dir que és l'estudi sistemàtic de tot allò, des del punt de vista formal, que podem fer servir al parlar o a l'escriure per construir un discurs que sigui convincent, un discurs que sigui capaç de moure a una audiència en favor del punt de vista que estem defensant. La retòrica, per tant, enfoca el llenguatge, analitza el llenguatge, amb la finalitat de fer ús del llenguatge per persuadir, per convèncer, per guanyar-se el favor d'un públic.
I amb això eren especialistes, amb això eren savis, els sofistes. I això és el que venien a uns ciutadans d'Atenes que necessitaven fer servir el llenguatge, ja sigui per intervenir a l'assemblea de ciutadans i defensar la proposta que portava un cert grup de persones, o ja sigui per intervenir amb els judicis i defensar, com havien de fer, la seva causa personalment. Ara, podien contractar, com ja vaig explicar, podien contractar els serveis d'un especialista en discursos perquè els ajudés a fer el discurs més efectiu possible. Quins són els temes de la sofística? No podem dir que la sofística formés una corrent de filosofia amb una determinada doctrina, amb uns determinats punts que tothom que quedés englobat dintre de la sofística compartís. No és aquest el cas. Hi ha orientacions molt diverses dintre dels pensadors, dels escriptors que anomenem sofistes. Ara hi ha certes semblances, hi ha certs punts de coincidència entre els sofistes i són aquests tres que tenim aquí. Els sofistes en general mantenen un punt de vista sobre el coneixement escèptic, des del punt de vista polític són convencionalistes i des del punt de vista ètic defensen una posició relativista. A les properes diapositives explicaré què vol dir exactament això i com s'ha d'interpretar en relació a la sofística, que és el que estem tractant en aquesta unitat. Són escèptics, primer punt. Un escèptic és aquell que pensa que el coneixement segur, el coneixement 100% garantit, el coneixement cert, la certesa, és alguna cosa que està més enllà de la capacitat humana. El que manté un escèptic és que l'ésser humà, per les seves limitacions, mai pot arribar a dominar plenament la veritat. Mai pot assolir plenament el coneixement. I les bases d'aquesta posició escèptica, que és molt comú entre els sofistes, les podem trobar amb els pensadors anteriors. Els pensadors anteriors han posat en dubte la capacitat de les nostres facultats, dels nostres sentits, per conèixer la realitat. Pensadors com Heràclit o pensadors com Parmènides han argumentat en contra de la poca fiabilitat dels nostres sentits. Han argumentat de manera molt poderosa en contra de la capacitat dels sentits de dir-nos alguna cosa certa. I per tant això ha quedat en el pensament grec i és un dels punts que justifiquen l'escepticisme dels sofistes. L'altre element que podríem afegir aquí és que per pensar que podem conèixer alguna cosa amb certesa, amb absoluta seguretat, aquesta cosa ha de tenir una certa estabilitat. Aquesta cosa ha de ser permanent d'alguna manera. I ja hem vist, si recordeu, el debat entre els presocràtics sobre el caràcter canviant i el caràcter inestable de la realitat. Si la realitat, com va explicar Heràclit, és contínuament canviant, difícilment podem dir que mai podrem acabar de dominar el coneixement de la realitat, perquè la realitat futura és, d'alguna manera, imprevisible. Per tant, el que estic dient és que l'escepticisme dels sofistes, que té altres vessants, altres justificacions, en bona part es pot connectar amb aquests elements que acabo d'explicar ara i que ja trobem a la filosofia presocràtica. Primer punt, escepticisme. Segon punt, convencionalisme. El convencionalisme fa referència a un cert punt de vista sobre les lleis humanes. Tradicionalment, en el món grec, el que es pensava és que les lleis tenien el seu origen a les divinitats.
és una idea que trobem molt present en moltes cultures antigues. Penseu, per exemple, que potser és la versió més coneguda, a Déu donant les taules de la llei a Moisès. La llei humana és alguna cosa que Déu ha donat a les persones que ell ha escollit. Aquesta era la concepció, la manera d'entendre les coses tradicional. Ara, els sofistes pensen d'una manera diferent. Pensen que les lleis no tenen res a veure amb les divinitats, sinó que les lleis són el producte d'un acord entre els humans. Ens hem parlat entre nosaltres, entre els membres d'una societat, i hem acordat, hem arribat a una convenció, i per això es parla de convencionalisme, hem acordat que això i allò altre seran normes legals. El punt de vista tradicional el podem veure amb el fet que, per exemple, Licurg, i ja us he parlat de Licurg, el legislador d'Esparta, la llegenda explicava que havia rebut directament les lleis d'Esparta de les mans d'Apol·ló, d'una de les divinitats més importants de la mitologia grega. I també era molt freqüent que qualsevol canvi a la legislació es portés a consulta en aquest indret, que és l'oracle de Delfos, i si calia fer alguna modificació legal, el que feien les autoritats d'una polis era portar-la a aquest temple, a Delfos, on es suposava que Apol·ló es manifestava i donava el seu vistiplau a través d'una sacerdotessa, de la Pítia, donava el seu vistiplau o la seva negativa al canvi que se li estava oferint. Això, Delfos, Licurg, ens parlen d'aquest punt de vista tradicional que és el que justifica les lleis en referència a la divinitat. En canvi, els sofistes mantenen, com he dit, un punt de vista convencionalista sobre les lleis i pensen que no hi ha raons per creure que les lleis tenen un origen diví. Quines coses podem apuntar com a base del convencionalisme sofista? Doncs, en primer lloc, els presocràtics, que ens han ocupat en les primeres classes del curs, havien intentat explicar, com vaig dir en el seu moment, havien intentat explicar la realitat física, el món natural, prescindint de les divinitats. Doncs el mateix es podria fer amb la realitat humana, amb la vida social. Intentar explicar-la prescindint de les divinitats. Aquest és un dels elements que explicarien el convencionalisme dels sofistes. Un segon element. Els grecs, que són una cultura bàsicament abocada al comerç, entren en contacte amb diferents societats, amb Egipte, amb Mesopotàmia, amb Fenícia, amb Pèrsia, amb cultures de la Mediterrània, i se n'adonen que hi ha lleis molt diferents i que hi ha tradicions religioses molt diferents. I quan un entén que les lleis varien tant d'una societat a una altra, comença a sospitar que no tenen la seva justificació a les divinitats. I en tercer lloc, i això és definitiu, en molts casos els sofistes van ser contractats per les autoritats de les polis per escriure les lleis de les noves colònies. Quan es formava una colònia nova a la costa d'Itàlia o a la costa de la península Ibèrica o a la costa sud de França, quan es formava una colònia, aquella colònia havia de quedar establerta en un conjunt de lleis.
I per escriure aquestes lleis es contractava a un sofista perquè les redactés. Evidentment, aquest sofista no podia pensar de cap manera que les lleis les havia donat la divinitat, perquè les havia escrit ell directament. Aquests són alguns dels motius que expliquen el convencionalisme dels sofistes. Aquí la imatge que tenim és una imatge de l'edat mitjana de Soló, el legislador d'Atenes. Els sofistes, s'acostuma a dir, són els primers en presentar una idea que després tindrà molta força a la cultura europea, que és la idea del contracte social. La idea de que la societat és el producte d'un acord, d'un contracte que han signat els éssers humans. Els sofistes, per tant, moltes vegades es presenten com els iniciadors d'aquesta teoria del contracte social. La teoria del contracte social presenta la humanitat inicialment aïllada, uns individus, unes famílies aïllades de les altres, i és l'acord entre les famílies, l'acord entre els individus, el que fa néixer les societats. Per tant, hi ha un pacte, un contracte, entre diferents grups familiars que decideixen viure junts i d'aquesta manera neix una polis, neix un estat. I l'estat necessita que els individus que l'han format es posin d'acord i creïn un cos legislatiu. Aquesta és una primera versió de la idea del contracte social que després serà una idea molt àmpliament acceptada a les tradicions polítiques europees a partir del segle XV, del segle XVI. Últim punt de la sofística, el relativisme. Els sofistes pensen que no hi ha valors absoluts. Aquí ara no parlem de les lleis polítiques, sinó dels valors ètics. La idea dels sofistes és que no hi ha cap cosa que sigui sempre, en tot moment, en tota circumstància, en tota societat, un valor inqüestionable. Els valors sempre són relatius, sempre són canviants, i el que ara per una societat sembla correcte, després d'un temps pot semblar incorrecte. I el que per una societat està bé, potser per una altra societat diferent no ho està. Això és el que vol dir relativisme. Els valors no són únics, no són vàlids per sempre i per tothom, sinó que són relatius, és a dir, canviants, al llarg del temps i d'una societat a una altra. No hi ha lleis, no hi ha valors, no hi ha cap norma, des del punt de vista ètic, que tingui un caràcter absolut. Alguns sofistes, com un dels més importants que heu de recordar, Protàgores, va defensar que les lleis i els valors existien perquè la societat humana no podia funcionar sense aquestes lleis i aquests valors, però eren resultat simplement de l'acord, del pacte canviant dels membres de la societat. Altres sofistes van defensar altres punts de vista. Protàgores, que va ser un dels assessors de Pèricles, defensava que els valors i les lleis eren allò que havia decidit l'Assemblea Democràtica. El que estava bé era el que la majoria de l'Assemblea Democràtica considerava correcte. Altres sofistes, com per exemple Trasímac, van mantenir un punt de vista molt més cru, molt més desenganyat respecte de les lleis i respecte als valors, i en particular aquest Trasímac va defensar el punt de vista de que els valors i les lleis són en realitat allò que afavoreix els més forts. Si traiem totes les explicacions que
d'alguna manera disfressen les lleis i els valors i ens quedem amb l'arrel bàsica de les lleis i dels valors, el que trobarem és que les lleis i els valors són variables, efectivament, no són absoluts, però sempre són allò que afavoreix els més poderosos. Fins aquí la sofística i aquests tres aspectes més importants de la sofística, l'escepticisme, el convencionalisme i el relativisme. I volia acabar aquesta classe introduint la figura de Sòcrates. A la propera classe ampliaré l'explicació sobre Sòcrates i de Sòcrates dir que per molts ciutadans d'Atenes era un sofista més. Sòcrates, aquí el tenim amb un quadre que a mi m'agrada molt ensenyar, que és un quadre de finals del segle XVIII que es titula La mort de Sòcrates. Aquesta és la nit just abans de que s'executés la condemna. Aquí està l'esclau portant la copa i Sòcrates parlant amb els seus amics. Sòcrates va ser condemnat a mort i per molts era el representant més important de la sofística. De fet, Sòcrates, com ja heu vist, marca realment l'inici de la filosofia. Hi ha uns pensadors anteriors a Sòcrates, però són com una preparació, són com un aperitiu. La filosofia de veritat comença amb Sòcrates. I per tant podem parlar d'un abans de Sòcrates, tots aquests pensadors presocràtics, i després un després de Sòcrates. Sòcrates inicia una tradició que tindrà després la seva continuació a l'obra de Plató, a l'obra d'Aristòtil, i ja la filosofia llavors ja vola amb tota la seva força. Un abans i un després, aquí tenim aquesta línia, en primer pla tenim a Sòcrates, en segon pla tenim a Plató i al fons de tot el que està més allunyat és Aristòtil. Plató va ser deixeble directe de Sòcrates durant tota la seva adolescència i joventut i Aristòtil va estar durant 20 anys treballant a l'escola, primer com a estudiant i després com a col·laborador treballant a l'Acadèmia Platònica. Sòcrates, aquí tenim una caricatura, va viure al llarg del segle V, va morir al 399, o sigui, el primer any del segle IV, i va viure el moment d'esplendor d'Atenes, però també l'etapa de la guerra i també la derrota d'Atenes davant d'Esparta. Va ser un ciutadà que no pertanyia a l'aristocràcia. Era un ciutadà d'origen humil, la seva mare treballava de llevadora i el seu pare treballava de picant pedra. No era escultor, com a vegades es pot llegir en algun llibre, sinó el que treia els blocs de marbre que després els escultors convertien en obres artístiques. No era d'una família rica. Per acabar aquesta sessió parlo de Sòcrates i la sofística. És cert que Sòcrates és el sofista més important, doncs hem de veure que hi ha certes semblances entre Sòcrates i la sofística, és cert, hi ha certs punts de connexió, però també hi ha diferències. La primera qüestió que comparteixen Sòcrates i els sofistes és el que s'anomena el gir antropològic en filosofia. A partir de Sòcrates i els sofistes, el tema de la filosofia ja no és el tema que havia preocupat els presocràtics. Recordeu, els presocràtics s'havien ocupat de l'argé, de la physis, d'explicar de què està feta la realitat, i ara tots aquests temes passen a ser considerats secundaris o temes que realment no es poden solucionar. I el que importa, en canvi, és pensar i reflexionar sobre la vida humana i sobre la societat humana. I això és el que, amb una frase única, es diu gir antropològic. No és un pensament sobre la natura, sinó un pensament sobre l'àntropos, sobre l'ésser humà. El segon punt és el fet que, a diferència del que trobem a la tragèdia,
on el que veiem és el punt de vista religiós sobre la realitat i sobre l'ésser humà, a Sòcrates i a la sofística hi ha una valoració de la raó com l'instrument que ens ha de permetre als humans entendre la nostra forma de viure i orientar la nostra forma de viure. I el tercer punt és que tant els sofistes com Sòcrates són educadors professionals que ajuden als altres a construir discursos, a construir logoi, logos, discurs, logoi, discursos. Aquests tres punts fan que Sòcrates tingui una semblança molt important amb els sofistes. Diferències, i amb això acabarem la sessió d'avui, diferències, en primer lloc, Sòcrates era ciutadà humil, però ciutadà d'Atenes, i donava les seves lliçons sense cobrar. Pensava que era un servei que com a ciutadà havia de donar als seus compatriotes. I per tant, creia que seria un disbarat cobrar per ajudar els seus ciutadans a millorar la vida social. I es sentia molt vinculat a la ciutat d'Atenes, a diferència dels sofistes que majoritàriament, Protàgores o Tràsimac, eren gent que venien de fora d'Atenes. En segon lloc, el mètode de Sòcrates no és el mètode retòric, no és el mètode de construir un discurs continuat que una persona pot pronunciar davant d'un públic, sinó que el mètode de Sòcrates, en parlarem la propera sessió, és el diàleg. Les preguntes, les respostes, l'intercanvi entre dues persones, el dialogos, el discurs doble, perquè hi ha dos elements que estan intervenint, dues persones que estan parlant, i aquest és el mètode que Sòcrates creu que és el correcte per al pensament filosòfic. I en tercer lloc, si els sofistes eren relativistes, com he explicat, no creien que hi hagués valors absoluts i escèptics, no pensaven que poguéssim arribar a un coneixement cert i garantit, Sòcrates és més aviat un pensador essencialista. És a dir, Sòcrates pensa que és possible arribar a descobrir aquests valors absoluts. Ara, ho fa d'una manera molt curiosa, perquè ell pensa que ell ja no és capaç d'arribar a aquest coneixement, però en canvi té la capacitat d'ajudar els altres a arribar a descobrir aquesta saviesa. I, a més, a diferència dels sofistes, pensava que la raó i els valors que finalment es poguessin descobrir a través de l'ús de la raó tenien també un aval, una garantia divina o de caràcter religiós. Doncs fins aquí la sessió d'avui, aquesta sessió dedicada a la sofística, incloent-hi a Sòcrates en primer lloc com a sofista, però veient, que és el que hem tractat amb aquesta última diapositiva, com a Sòcrates té punts de diferència importants amb els sofistes. I això és tot per avui, i ja sabeu, ens veiem i que us vagi bé. Fins a la propera sessió. And that's all, folks.